La Policia Nacional ha detingut a Eivissa un home que estava considerat per les autoritats de Suècia com el criminal més destacat del país. Ha estat arrestat quan es trobava a una terrassa mentre passava les vacances a l'illa. En aquesta operació internacional s'ha desarticulat una de les organitzacions de narcotraficants més actives d'Europa. Bon dia. Un turista irlandès de 20 anys es troba en estat greu després de precipitar-se aquesta matinada des del tercer pis de l'hotel de Calvià on estava allotjat. L'accident s'ha produït a les 4 i mitja de la matinada. La víctima ha estat traslladada a l'Hospital de Son Espases amb traumatisme cranoencefàlic i altres lesions per tot el cos. La Guàrdia Civil investiga els motius de la caiguda. I primer cap de setmana de juliol i avui és el dia amb més moviment als aeroports de les Illes. 1.600 vols programats, una xifra lleugerament inferior a les mateixes dates del 2019. Aquest inici de temporada alta coincideix amb les vagues de tripulants d'EasyJet i de Ryanair. Els treballadors d'aquesta companyia acaben d'anunciar que les aturades continuaran, seguiran 12 dies més a partir de mitjan mes. Una de les poques incidències ha estat la cancel·lació d'un vol d'EasyJet amb sortida de Palma i amb destinació Berlín. Els passatgers han criticat la nul·la informació rebuda. La resta d'incidències s'han limitat a alguns retards. Comença el nou servei de bus llançadora per anar a contemplar la posta de sol a Puntanat i a Ciutadella, ahir amb només 6 passatgers. La iniciativa pretén evitar les aglomeracions de cotxes al camí d'accés i que l'experiència dels visitants sigui satisfactòria. Centenars de persones s'han manifestat avui de matí a Palma i a Eivissa amb el lema de defensar el món rural. Demanen respecte per les tradicions relacionades amb la caça, amb la pesca, l'agricultura i amb el món rural. El COFIP reparteix gàbies perquè els particulars puguin capturar les serps de ferradura que des de fa uns anys s'han convertit en una plaga a nombrosos municipis de Mallorca. La proliferació d'aquesta espècie invasora ha arribat a tal punt que ja se'n troben fins i tot en nuclis urbans com Petra i Felanitx. I 21 firmes de moda presentaran la nit passada els seus dissenys a la 14a passarel·la de la moda de Formentera. Va ser al port de la Sabina i en una vetllada que va aconseguir reunir nombrosos públic. Les models varen lluir roba de bany, vestits, calçat, bosses i joies dels dissenyadors inspirats pel lema d'enguany, Salitre.